I ja ha començat el Teatre Principal d'Inca la preestrena de Mopis, la primera sèrie de gènere fantàstic i Vetres Televisió que produeix juntament amb TV3 i A Punt. També anem en directe, Nofre Pasqual, bon vespre. Quin ambient s'hi respira ara mateix? Bon vespre, Àngela i Dòcia. Respira molt bon ambient. Prop de 400 convidats segueixen darrere d'aquestes portes aquesta preestrena de Mòpies al Teatre Principal d'Inca. Entre els assistents hi hem pogut veure molts representants de la societat mallorquina, així com també actors i actrius. Mòpies, recordem, és una coproducció de les tres televisions autonòmiques de parla catalana, IB3, TV3 i A Punt, i els seus representants també són presents en aquesta preestrena. A part de les personalitats també segueixen i no s'han volgut perdre aquesta projecció molts espectadors d'IB3 que han volgut seguir aquesta preestrena abans de l'estrena a la televisió el pròxim dia 25. Mòpies és la primera sèrie de ficció fantàstica que emetrà IB3 i el seu director, Joan Carles Martorell, ens ha dit que el seu públic objectiu són els més joves de la casa. La podem situar en el gènere fantàstic perquè passen coses fora de lo que seria lo convencional, però més enllà de lo que és el gènere tracta temes molt humans i temes que ataquen moltes les emocions i la introspecció personal. Jo crec que aquesta història és molt universal, encara que està ambientada així, és una història que podia passar completament en València. Aleshores, jo crec que la història és tan potent que funcionarà molt ben graella, segur. És un projecte que jo crec que n'hem de fer més, perquè valen la pena pel que deies, el tema de llengua, també el tema de la cultura popular que va darrere i del paisatge. A IB3 Televisió des de fa uns anys ja estem explorant diferents gèneres, hem fet thrillers, hem fet comèdies millennials, dramèdies millennials, hem fet adaptacions literàries, hem fet producte familiar i ara tocava un producte més juvenil, de misteri, d'aventures, amb protagonistes infants, juvenils, i aquesta és l'aposta de Mòpies, és aquesta nova carta, aquest nou color, el ventall d'opcions que tindrà l'espectador d'IB3.